este pressupost que nosaltres hem fet el portem totalment ajustat, hem reduït l'endeutament un 18,3% en l'últim any, hem reduït el capítol de personal, hem reduït el gasto corrent en un 17% i anem més allà. No estem fent un pressupost, com deia abans Paco González, per a este mig any, no senyores. Podríem haver-ho fet, podríem haver prorrogat el pressupost i el que vinga, o els que vinguen, si som nosaltres, ja s'apanyaran. No, és un pressupost responsable. Molts ajuntaments sabeu que estan prorrogant-lo i això és la situació, com deia José Ramón abans, que no és la crec, la responsable en aquest moment. Toca veure quin és el problema que tenim i el problema és que hem deixat d'ingressar en grans números 3 milions d'euros per motiu de la construcció i per motiu de les ingressos de la participació de l'Estat. Un milió pràcticament ha deixat d'ingressar-nos el govern de la nació. Però per això no vol dir que anem a ficar-se a plorar, senyores. Tindrem que solucionar-ho. Tindrem que contar-ho i agarrar les medides responsables. Toca reduir un 30% les subvencions? Pues sí, toca. Tinc que dir-los a tots vostès els que ens estan mirant que hem estat reunits en totes les associacions. Evidentment a ningú li agrada que li baixin ni un euro d'una subvenció, evidentment. Però este problema tenim que treure-lo conjunt. Este problema no se va a solucionar si l'equip de govern va per un puesto i els partits de l'oposició i els veïns van per un altre. Estic totalment d'acord amb el que ha dit Josep Vicent. Així, esta situació se té que traure en equip. I no només l'Ajuntament de la Pobla, sinó a nivell, per supost, d'Espanya. L'Ajuntament de la Pobla, mentre jo siga la responsable, va seguir esta línia. A part de ser realistes, tindrem que buscar solucions, senyores. I això és el que estem fent. Buscar solucions són noves oportunitats. Ho ha dit molt bé el portaveu del Partit Popular. Així el que necessitem és empleo. El nostre poble està ofegat perquè no té treball. Ixe és un dels objectius que té aquest equip de govern. Buscar i generar empleo. I com ho anem a fer? Pues no tenim ni la bola de cristal ni la varita màgica. Però és molt fàcil. Atraguem empreses. Senyores, tenim oportunitats perquè, com han parlat moltes vegades, aquest poble està situat en un lloc envidiable. Estem al costat de la CV35 i de la CV50, dos vies de comunicació que totes les empreses necessiten per a transportar, per a comunicar-se, en proveïdors, etc. Tots els pobles de davant de nosaltres estan ja acolmatats, per tant, som els primers de la línia. Som un poble que va a recibir o que deu de moure a empreses i a traure aquestes empreses perquè generen no només ingressos en l'Ajuntament, que també farà que millore aquesta empresa, sinó que va a fer que incrementen els puestos de treball, que la gent trobi treball i que això al comenci la roda, puga pagar els impostos, no tinguem que arribar a que la gent tinga que fraccionar, perquè a ningú necessita, vol fraccionar, la gent vol pagar els impostos, vol pagar la seva hipoteca i necessita un treball. Ixe és el treball i ixe el pla que té aquest Ajuntament. En ixa línia se menegem i podria jo ara contar-los quines són les línies en les que estem treballant, però diuen que si parles i dius aquest tipus de coses pot ser que no se complisquen. Per tant, quan estiguin clares, se diran. Però és una realitat que durant aquest any s'instal·larà Norauto en la Pobla, per tant, pot aportar 15-20 llocs de treball. Se van a instal·lar també dos supermercats que també van a fer tota la plantilla de la Pobla i suma i sigue. Ixa és la que anem a treballar, aconseguir empleo i atraure empreses perquè la nostra gent, el nostre poble, puga pagar els impostos, puga pagar la seva hipoteca, puga dur els seus xiquets al col·legi. Ixe és el pla que té aquest equip de govern. Per tant, no vaig a fer referència a totes les aclaracions que s'han fet per part d'altres. Crec que el portaveu del Partit Popular ha defès molt bé, i li dono l'enhorabona, ha defès molt bé el pressupost. Simplement vull tindre que tinguin tots vostès una cosa clara i sobretot els que ens veuen des de casa. Tenim una situació crítica, però sabem i podem solventar-la. En l'ajuda de tots, en el treball de tots, anem a eixir avant.